Soc en Xavier Vendrell, soc vicesecretari general d'Esquerra i fa uns mesos la gent d'Ara Llibres em van demanar que fes aquest llibre. Aquest llibre té tres parts. Les dues primeres és una relació d'anècdotes viscudes amb persones significatives de la política catalana. Jo crec que aquestes dues primeres parts les vaig fer com a justificació de la tercera. La tercera parlo de l'estratègia, de la proposta estratègica que estem fent amb Esquerra i per tant faig una sèrie de propostes i em defineixo ideològicament. Per fer aquesta tercera part jo crec que una persona que encara no sóc coneguda pel gran públic del nostre país, crec que era necessària aquestes dues primeres parts perquè jo tenia una mica la sensació de dir qui sóc jo per explicar cap on anem com a país i cap on hem d'anar. I per tant jo crec que les dues primeres parts, que són 22 anys de lluita en la defensa de la independència, de la construcció d'un estat propi pel nostre país, jo crec que avalen el fet que després pugui tenir la gosadia de dir com crec que podem arribar a assolir aquesta independència. I crec que podem arribar a assolir-la incorporant. Aquesta és la teoria bàsica que estem defensant i que defenso en aquest llibre, incorporant dones i homes que avui encara no són nacionalistes, o fins i tot són nacionalistes espanyols, però en qualsevol cas no són nacionalistes catalans, a apostar per la independència com la millor manera d'aconseguir una millor qualitat de vida pels ciutadans i ciutadanes del nostre país.